que m'agradaria preguntar-li a Pau és aquesta educació, aquests mestres, estem parlant de que, aquests llibres no poden ser donats, estem parlant de Tintín, doncs tenien que donar a conèixer aquest fet històric, aquest moment. Entenc que vosaltres, com professors, aquesta és la vostra obligació, donar el context, en aquest cas, en l'àmbit sexual, el context sexual per a que els alumnes interpreten, assumisquen la informació i el que vulgui pugui llegir-se un llibre sense tenir que fer una despesa econòmica que a molts d'ells, amb 14, 15, 17, 18 anys no tenen recursos a casa, i més en el temps que estem vivint i el que està caent, o la possibilitat de llegir un llibre d'aquest tipus si no és emparat o salvaguardat per l'entorn escolar, perquè tal volta en sa casa sí que tinguen aquest pensament negatiu extremista que no els deixa. Evidentment, a veure, si és que allò que hi ha que fer és tindre tots els continguts possibles dins del centre educatiu, mostrar totes les possibilitats que existeixen, ja no només, si estem parlant ara avui, evidentment, de tema de l'LGTBI, d'identitat sexual, identitat de gènere, però el que hi ha que fer és donar ferramentes, no només al professorat, sinó també a l'alumnat, per a que puguen créixer, desenvolupar-se, madurar, tinguent aquesta amplitud de mires, no? Aquesta amplitud de mires que és la que al final farà que tots i totes es puguem tolerar, no? Que hi hagi una tolerància general per a tots i totes, no? Clar, el que volen certs sectors és que no volen això, no? Volen seguir una línia recta en la que no n'hi ha cap bifurcació, una línia en la que van tots igual, tots en el mateix sentit, tots en la mateixa velocitat, i evidentment això no podem permetre-ho, no? Des de l'STPB, des d'Intersindical Valenciana i l'STPB, doncs evidentment sempre estarem ahí per a intentar que en totes les realitats, en tots els sectors, doncs se tinga en compte sempre aquesta diversitat, no? I per a protegir a les persones més vulnerables que estan patint aquesta segregació i aquest atac, i també per assegurar-nos que els nostres xiquets i xiquetes creixen el millor possible. És per això que el Secretariat Nacional d'STPB se va reunir ràpidament, va emetre aquell comunicat i no descartem prendre més mesures i fer més accions que puguen ajudar a reconduir aquesta situació tan lamentable, no? I una de les decisions que ja hem pres és que hem encomanat ja estos packs, el pack d'estos 32 llibres, ja els tenim encomanats i els tindrem disponibles en les 3 seus del sindicat, en les 3 intercomarcals, en la seu de València, en la seu de Castelló, en la seu d'Alacant. Tindrem disponibles 6 llibres, tan pront ens arriben, per a que ja que s'ha produït aquest fet lamentable d'esta cautelaríssima que obliga a retirar-los dels centres, doncs els tindrem disponibles a les seus del sindicat per a que no només el professorat, sinó qualsevol persona que vulgui vindre i llegir-los, fer-li una ullada i veure que no mosseguen, aquests llibres, veure que no mosseguen i que no causen ninguna malaltia ni res estrany, doncs puguen vindre. Aleshores els llibres ja estan encomanats i ja ho hem avisat, a la gent de que pront els tindrem i esperem poder ajudar, és el nostre granet d'arena i esperem poder posar molts més granets d'arena, però ara mateix la decisió ràpida que havien de prendre és aquesta i pensem que és la correcta. Aleshores, tan pront els tinguem disponibles, convidem a tot el món a que vinga a veure'ls i es gaudisca, perquè segur que seran per a gaudir-los.